Estic preocupat. Em sembla que el nivell del Parlament mai havia sigut tan deplorable. No, Quim, no siguis tan d'un tu mateix. Com? No, no, si no ho dic per mi. Ho dic per la mala educació dels parlamentaris. Els de Ciutadans es comporten com hooligans. I sospito que quan no miro l'Andrea Levy, aprofita per enganxar-me xiclets mastegats al seient. Què, tinc algú? Escolta, Quim, tens raó. El nostre Parlament ha de tenir un mínim nivell, que per alguna cosa vam enviar en Rufián a Madrid. Ara mateix entro i els hi dic. No deixarem que converteixin el Parlament en uns autos de xoc. Em sembla que ja fem tard. ¿Qué pasa, indepes? ¿Habéis visto cómo hemos tuneado el Parlamento? Mira, mi hemiciclo tiene alerones. Y aquí está el tubarro. ¿Pero qué han fet amb les cadires, les voltes i les làmpades d'aranya? Pero bueno, hemos puesto unos neones todo guapo. ¿Nos mola? Y hemos quitado la moqueta porque daba una alergia que te cagas. No sou mereixedors d'estar sobre la mateixa terra que un dia trepitjaran companys, Macià o Irla. Yo solo sé que Irla rima con chirla. Senyors, Carrizosa i Arrimadas, desmuntin els autos de xoc i tornin a construir el Parlament. No els toleraré aquest basto. Uy, Charlie, lo que te ha dicho, que tienes baisto. Este quiere pelea, ¿eh? Barbitas, barbitas, eso no me lo dices tú en la pista. Venga. No, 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 no. No cauré en provocacions. Nosaltres som hereus del catalanisme dialogant i civilitzat, no com vosaltres. Tu, Arrimadas, mira cap ací, que encara no he acabat l'entrevista del diumenge. El Sánchez, venga, dale, dale, vamos, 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 venga. Rigby, ponme Chimo Bayo, que se'm noti la sang valenciana. ¡Buah, qué show! ¡Qué más guapo, colega! ¡Subidón, subidón! President, ¿ha vist com defenso TV3? És un honor això de ser president, tot i que perd la gràcia si és del Parlament. Em passo els matins controlant a la gent. Cal ordre. Vull ordre. Au! Estos indepes que en carajo se creen, me acusan de fascista, van de macho men. El supremacista és el president. Caspirin, fes-lo fora tu rei. Vull ordre, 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 ordre. No em facin cridar a l'ordre. Cal que em respectin, han de catar. Això sembla un pati de preescolar. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. El circ mediàtic és del tot indecent. Aquests de Ciutadans falten al reglament. Creuen que és un plató i tu en Jorge Javier. Rectifiquin, opinin. Aquí no es parla del que importa a la gent. Volem més lleis socials, no hi ha troca al seient. La Catalunya real, per tu són els banquers. Au, pirats, com fas sempre els plens. Vull ordre, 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 ordre. No em facin cridar a l'ordre. Són prou grandets per fer aquest merder. No és una tertúlia de Can Baster. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. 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 No em facin cridar a l'ordre. És un espectacle molt decadent. Sou els tronistes del Parlament. Vull ordre. Sabeu què? No volíeu arreglar les vostres diferències al carrer? Doncs au! A veure si així em deixeu tranquil al Parlament. A ver, un momento, que un calentón lo puede tener cualquiera, que somos políticos, pero también personas. Tota la raó del món. La violència no porta enlloc. Jo em pagaria, però este he quedat per obrir un nou consell assessor.